L'Ajuntament de Barcelona va admetre ahir finalment que el cap de la Guàrdia Urbana, Xavier Vilaró, va ser ferit per una pilota de goma disparada pels Mossos d'Esquadra la matinada del 30 de juny durant les celebracions de l'Eurocopa de futbol. Ho va confirmar la regidora de Seguretat de l'Ajuntament, Assumpta Escarp, que va assegurar que fins ahir no va poder parlar amb el cap de la Guàrdia Urbana, que li va confirmar que el cop que li va rebentar la melsa va ser conseqüència d'una pilota de goma. El secretari de Seguretat de la Generalitat, Joan Delort, va negar que s'hagi intentat amagar informació del cas i va assegurar que es mantindran obertes les diligències per precisar les circumstàncies d'aquest accident. Donar-vos la benvinguda. Semblava que era la hipòtesi més versemblant de que fos una pilota de goma, però sí que calia, i crec que és important tenir la seva confirmació, com serà important també en el seu moment i amb més calma el senyor Vilaró ens pugui fer un relat dels fets i des de la seva pròpia perspectiva per saber com han anat les coses. El cap de la Guàrdia Urbana que ens expliqui què és el que va succeir pel que fa a la seva afectació, on es trobava, on va ser, on va passar tot això. Perquè això, ara com ara, ho desconeixem. I ho volem saber, però no per posar en qüestió la intervenció de l'ordre públic, sinó per saber